I finalment, nosaltres volem mostrar, ja ho hem fet en diverses ocasions i avui d'una manera més sòlida, senyor president, la màxima preocupació que tenim pels comptes, pels fets, per l'evolució, per la decadència de l'escola taurina que tutela la Diputació Provincial de Castelló. Sap que hi ha una denúncia en seu judicial. Això té un recorregut que tindrà el recorregut que tindrà. Però més enllà, crec que en termes polítics no es pot alimentar la inacció en aquesta matèria. Jo crec, senyor Moliner, que vostè no té que tindre, sincerament, cap inconvenient en donar passos al front i en enllumenar aquesta situació crítica per a nosaltres. Estan creixent les sospites, creix la documentació que cal contrastar, verificar, confrontar, desmentir o valorar i estimar i depurar responsabilitats polítiques. Nosaltres hem presentat formalment i acaba una comissió d'investigació perquè crec que en política és el modus operandi que ens correspon. Jo sé que per al proper ple crec que procedimentalment entrarà aquesta proposta. Jo li demane, no espere més, senyor president, lidere vostè la qüestió i actue. La inacció no ajuda per a res. Considere seriament, perquè també me van fer callar quan en setembre del 13 ho vaig formular, de que no eren aquestes les xifres, que jo era un indocumentat. Jo no sé si n'hi haurà 2 o 3 alumnes en l'Escola Taurina de Castelló. Jo m'aventure a posar-li en la seva consideració, en totes les cauteles que pugui, que no funciona, que les coses són manifestament millorables. Clar, si abans que parlem d'empleo, de gestionar el talent, l'economia del coneixement, la importància de becar a la gent, jo crec que participem d'un discurs d'innovació, d'investigació. Si un alumne de l'escola taurina ens està costant 90.000 euros, o si n'hi ha 3 ens està costant 60.000 euros, jo sincerament me la qüestione. Jo quasi que li demanaria que estudi, atengui bé les paraules, la possibilitat de cautelarment dissoldre aquest organisme. Ho ha fet en altres. I si hi haguera consens sociocultural, polític, si hi haguera un consens, mira, les diputacions andaluses, que allà hi ha molta afició, no en tenen d'aquest tipus d'escoles, però si hi haguera algun consens, reinventa-la, refunda-la, ja veuríem quines serien les posicions de cadascú, si és una herència que ve de lluny, però tal com està, això és absolutament inaguantable. I per tant jo li demane que reaccione en aquesta matèria. Res més i moltes gràcies.